La prestació de serveis per al col·lectiu de la tercera edat suposa una de les principals mancances en quant a benestar social que existeixen a les comarques interiors de la província d'Alacant i especialment a la Foia de Castalla. Des de fa anys, la taxa de natalitat de la zona encamina a la piràmide poblacional cap a un increment del nombre de persones d'avançada edat, moltes de les quals requereixen d'instal·lacions específiques per a poder tindre una vida digna. A hores d'ara, a aquesta subcomarca només hi ha dues infraestructures d'aquestes característiques, a Onil i Ibi. Entre les dues residències no donen abast a la demanda de places existent a la zona, motiu pel que precisament de la primera de les localitats es continua reivindicant un centre específic del que encara no es sap cap on pot derivar. El que s'hi ha fet Generalitat, que té les competències en aquesta matèria, és anunciar l'habilitació d'unes llars de la seva propietat com a centre per a persones majors a Castalla. S'ubicarà en les vivendes tutelades que el Consell té a la capital de la Foia, moltes de les quals es troben sense ús o amb un ús incorrecte. Al llarg de la present legislatura han sigut diverses les ocasions en les que l'Ajuntament de Castalla ha denunciat la infrautilització d'aquestes dotacions a la localitat. Llavors, l'administració castellana ja va detectar que les llars podrien ser utilitzades per a instal·lar en elles una residència de la tercera edat que cobrirà aquesta demanda no sols d'aquesta població, sinó de tota la Foia. Ara, Generalitat ha agafat el guant i traslladarà la titularitat de l'immoble de la Conselleria d'Habitatge a la de Benestar Social per a que enceti la redacció del projecte, que preveu una rehabilitació de les instal·lacions. Tot i que encara no es barallen tempos concrets, ja s'ha dut a terme la primera reunió per a perfilar el projecte, que ha deixat molt satisfets els representants castelluts. La conselleria no descarta tampoc que l'ús de les noves dotacions incloga la possibilitat de donar servei a persones amb diversitat funcional. El fet de que la titularitat de l'edifici siga de la pròpia Generalitat pot alleugerar el procés, avançant la seva posada en marxa.